Bé, doncs comencem, no? Moltes gràcies per venir tothom. Tu també grava la veu? Sí, grava la veu, sí. No se sent, jo no me sent molt bé, però bueno, res més. Bé, així, diguem-ne, quan des de Negres Tempestes se va dir de fer unes jornades sobre el País Valencià, doncs Rubens, un company vostre, va plantejar-me d'intentar fer al País Valencià el moviment obrer en els anys 60-70. Jo li vaig dir que estava en condicions de fer-ho, però a nivell comarcal, de la Plana, i per tant, si li pareixia bé la proposta, segons ell va dir que sí. Per tant, tratarem d'un tema comarcal, encara que ens pot servir un poc per a conèixer també el País Valencià en definitiva, de tal manera que tot el que parlem, bàsicament farem referència al moviment obrer a la Plana, una comarca concreta, encara que intentarem dir algunes històries que tinguen un significat de País Valencià més en general o inclús de països catalans, no? Diguem-ne, la Plana seria la part costanera de Castelló, bàsicament, diguem-ne, una comarca no molt gran en quant a població. Diguem-ne, Castelló, teniu que tenir en compte, per exemple, que Castelló capital té molts menys habitants que ells o que algunes grans ciutats del País Valencià, i bàsicament la zona de la costa que vindria des d'Oropesa fins a Sagunt, per ubicar-nos, no? Amb grans poblacions, les més grans, Castelló capital, diguem-ne, Vila-real, Borriana, la Vall d'Ussó i poca cosa més. A partir d'ahí, diguem-ne, trobem ja pobles molt més menuts, de tal manera que podríem dir que és una comarca en poca població, sobretot en els anys 60 que estem parlant. A partir dels anys 60 sí que se produirà un boom demogràfic, com en la majoria de la costa catalana, però a principis dels 60 podríem dir que és una comarca amb molt poca població i bàsicament agrària. Sobretot, o en una gran proporció pràcticament única, en el cultiu de cítrics, de taronja, i poca qüestió més. Des de principi del segle XX, l'exportació de la taronja havia creat una certa riquesa, de tal manera que s'havien creat grans minifundismes, molta gent de la comarca que tenia certes propietats. En quant a l'estructura social, podríem dir que no n'hi ha grans terratinents agraris, sinó que la propietat està relativament ben repartida. És a dir, la majoria de famílies disposa d'un tros de terra on se cultiva cítrics, taronja per a l'exportació, i alguns sí que aconseguissin viure bàsicament de la taronja, però per a la majoria de la gent seria una mena de complement a altres qüestions salarials o de les pròpies qüestions agràries, de les tasques que se fan a qüestions agràries o ja d'altres sectors. En la comarca també, diguem-ne, històricament s'havia donat el cas de la indústria de la ceràmica, sobretot en l'Alcora i Onda, i a partir dels anys 60 s'estén un poquet més la industrialització a altres pobles de Castelló, Vila-real i tal, de tal manera que podríem parlar d'una comarca bàsicament agrària, on la terra està relativament ben repartida, i diguem-ne altres qüestions ja de qüestions urbanes amb l'augment de la població. A partir dels anys 60 ja se crea un augment de la població, se rep molta gent de l'interior de Castelló, de Terol o d'altres províncies, n'hi ha un augment espectacular del turisme, per tant també de la construcció a la costa, i n'hi ha un augment de la ceràmica
ja d'una manera no tan artesanal com se feia antes, sinó d'una manera de producció, diguem-ne, en cadena. Ja comencen les fàbriques diguem-ne, n'hi ha un canvi tecnològic on se produeix un augment de la producció de ceràmica, paviments i revestiments ceràmics, i es creen fàbriques en altres pobles, no només allà on històricament estaven ubicades, no? On hi havia necessitat d'això. Jo he plantejat la xerrada en dos parts. En una primera part parlaríem per sectors econòmics i en una segona part parlaríem de qüestions de partits polítics i sindicats, per a poder diferenciar-los un poc, diguem-ne, cada un al seu costat. També vos he dit, que no ho he dit, diguem-ne, que vinc a nom del Casal Popular de Castelló, on hem aconseguit, diguem-ne, replegar gran quantitat de material dels anys 50, del segle XX, 60, 70, 80, 90, fins ara. Però la circumstància de que els arxius de Castelló estan prou complets, els arxius de govern civil, els arxius del sindicat vertical estan a la disposició en els arxius públics, estan a la disposició de la consulta, que m'agradaria també remarcar que els arxius són públics, no fa falta ser historiador o tindre el carnet d'investigador per a poder accedir als arxius. De tal manera que al Casal Popular ho hem fet d'una manera no professional, però inclús anant a arxius específics i oficials i d'ahir fotocopiar gran quantitat d'històries que ens ha servit, junt en el que els col·lectius ja teníem, o persones, fer una bona recopilació i li hem titulat Centre de Documentació dels Moviments Socials a la Plana del segle XX. Diguem-ne, vaig començar al principi de muntar-se el Casal Popular i tot això ha servit, per exemple, posteriorment, per a que el grup de la recerca de la memòria històrica, que se dedica a qüestions de la guerra civil i repressió, tinguin un bon referent en quant a això. Passem a la primera part que m'havia plantejat en quant al moviment obrer, que se plantejava des de Negres Tempestes, i bàsicament anem a parlar de ceràmica, del metall, del sector de la taronja, de la construcció del calcer. En la qüestió de la ceràmica, que seria la clàssica, diguem-ne, el que n'hi havia allí, a partir del principi dels 60 se crea un canvi tecnològic, diguem-ne, el que s'intenta és augmentar la productivitat. L'estat franquista també és un dels seus objectius, augmentar la productivitat a canvi de què? A canvi de treballar més, a canvi d'augmentar els ritmes de treball i degut també a que els canvis tecnològics ho permetissin. Fins llavors en la ceràmica s'havia treballat d'una manera més artesanal. Per tant, diguem-ne, si parlem d'una manera més artesanal, estem parlant de que n'hi ha una sèrie de gent que és especialista i a un ritme de treball, diguem-ne, discret. A partir dels 60 i en el canvi tecnològic i les lleis oportunes que crea l'estat franquista, el que se fa és augmentar la producció a base de simplificar les tasques i, diguem-ne, ara, els treballadors de la ceràmica ja no són especialistes, ja són peons, diguem-ne, que no cal que tinguin una certa experiència per a poder treballar. A partir d'ahir, diguem-ne, això se crea no és d'una manera tallant, sinó que se va crear a poc a poc. Els empresaris ja sabem que també tenien entonces reticències a invertir i d'això, diguem-ne, i a partir dels anys 70, sobretot, ja comença a simplificar-se les tasques, a augmentar, a automatitzar la producció. Fins als anys 80, que ja se completaria el canvi tecnològic i, diguem-ne, al 1880, avui la xerrada ens quedaríem ahí, diguem-ne, el final del franquisme i el principi de la transició, no? Clar, se donen una sèrie de conflictes a principis dels 60 deguts a, sobretot, a la pèrdua, bàsicament a la pèrdua de condició d'especialista dels treballadors de les fàbriques, diguem-ne. Per exemple, a partir del 1958 l'Estat crea els convenis sindicals
convenis sindicals col·lectius, provincials, amb l'objectiu últim d'augmentar la producció i treballar més. Se crea una certa negociació, se deixa participar a la part obrera del sindicat vertical que negocien els empresaris del mateix sindicat vertical una sèrie de convenis, els convenis sindicals provincials col·lectius, el rama, de tal manera que se li dona, entre cometes, un poc de veu en el sindicat vertical als treballadors, encara que sempre baix el control del mateix sindicat vertical, evidentment. En la plana se produeixen una sèrie de conflictes al principi quan l'Estat intenta controlar els ritmes de treball. És a dir, fins llavors se treballava d'una manera, diguem-ne, més artesanal, més tranquil·la, i a partir d'entonces el que volen és, per exemple, porten cronometradors oficials a les fàbriques per a veure com el treballador pot aguantar, pot comptar X taulells ceràmics, no? I se donen una sèrie de boicots, evidentment. Si venen a controlar-te quants taulells pots comptar en un minut, doncs tu el que fas és comptar pocs, no? De tal manera que se produeixen en algunes fàbriques boicots als cronometradors oficials que enviava el Ministeri per a controlar això. No només això, sinó que en el primer conveni sindical se creen una sèrie de ritmes de treball, és a dir, a treball a escarada, a preu fet, a l'estall, com vulgueu dir-li, i n'hi ha una sèrie d'anònims firmats a nom del Comitè Revolucionari de la província de Castelló, que pensem que no existia, amenaçant de mort a certs empresaris, inclús al governador civil, de que no s'aplique el conveni ni els ritmes de treball, que ells demanen un augment del jornal de X diners, però sense taules salarials i sense ritmes de treball. Ahir, diguem-ne, una de les històries que volem fer avui és indicar la resposta de la classe obrera o els treballadors front als intents del capital i de l'Estat de controlar-los, no? Se produeixen una sèrie de detencions, encara que finalment no arriben a res. Algunes detencions d'enllaços sindicals pròpiament, del mateix sindicat vertical, i considerem que no eren falangistes, perquè podrien ser perfectament d'ideologia falangista, que pensem que, diguem-ne, a la millor estarien més relacionats en sectors de l'Església o simplement, o potser d'esquerres, encara que no d'una organització concreta o d'una ideologia concreta. Diguem-ne, un dels altres canvis també importants que se produeixen són la utilització de nous productes químics que també ajuden a augmentar aquesta productivitat, és a dir, a produir més ceràmica a uns ritmes molt més ràpids. De tal manera que apleguem, diguem-ne, a principis dels 70, on pràcticament no n'hi ha una oposició antifranquista a les fàbriques, pròpiament política, i ja en els intents d'unes formes de treball diferents a les de després de la guerra i antes de la guerra, no? A partir d'ahir, diguem-ne, ho dic perquè ja és relativament fàcil que el conflicte esclate. Quan els ritmes de treball són molt accelerats, són molt exigents, la tecnologia encara no ha produït que el treball siga molt dur, per tant, ahir, diguem-ne, se produeixen una sèrie de conflictes que podien ser individuals, una resposta individual, de certes persones que diuen no, jo no vull treballar a este ritme, si fa falta me'n vaig al camp o me canvie a una altra fàbrica que treballen d'una altra manera, no tan exigent. En definitiva, això és una resposta individual i ja a principis dels anys 70 ja trobem respostes, diguem-ne, més col·lectives. O si voleu dir-li, diguem-ne, en alguns aspectes més polititzades. De tal manera que al principi dels anys 70
els activistes dels moviments polítics, o els poques que n'hi havia, molts se'n van a les fàbriques a muntar mogudes. Inclús alguns mestres relacionats en organitzacions cristianes acaben d'estudiar de mestre i no se'n van a treballar de mestre, sinó que se'n van a les fàbriques, ¿vale?, a intentar muntar un poquet de moguda. De certa manera pues, se troben, diguem-ne, allí que n'hi havia una problemàtica que és una afegida a la problemàtica política de final del franquisme, diguem-ne, on ja el consens, diguem-ne, ja no és tal, com, diguem-ne, a banda de la repressió, se produeixen tota una sèrie de conflictes importants. Ja siga, diguem-ne, més individuals o més polititzats, i després ja passaríem... Això el que us estic parlant és pràcticament sense organitzacions polítiques ni sindicals existents. Val? Ja passaríem després, a partir del 76, on ja se creen les organitzacions polítiques i sindicals i ja més o menys conforme funcionarien, conforme ho entenem o conforme funcionem més o menys ara. Vale, en el moviment obrer de la ceràmica se creen a partir del 76 grans mogudes. Per exemple, s'omplin camps de futbol, se fan assemblees obreres i en els camps de futbol de l'Alcora, d'Onda, per exemple, i s'omplin, on estaven, en certa manera, pràcticament tots els treballadors de la ceràmica estaven allí més o menys en les assemblees. Les assemblees són assembleàries i un poc polítiques, si voleu dir-li, perquè alguns dels representants, més o menys, o de la comissió de representants, sí que tenien unes connexions polítiques. Val? I diguem-ne, pues a partir d'ahí, a finals dels 70, diguem-ne, és com passa com tot, diguem-ne, les organitzacions polítiques, la majoria desapareixen, les organitzacions sindicals, aquelles persones de les organitzacions sindicals que es fan nos a l'empresari acaben en ells o despedint-los o de la manera que siga, val? I podríem dir que a finals dels 70, a principis dels 80, pràcticament ja totes aquelles mogudes assembleàries que s'havien aconseguit desapareixen i ja se funciona a nivell, com coneixem ara, els sindicats establerts, el comitè d'empresa i poca qüestió més. Hem de tenir en compte que també els empresaris i l'Estat, el que fan una escabatxina, diguem-ne, de tots aquells que es molesta, a finals dels 70, es despedissin o aconseguissin callar-los o comprar-los, perquè n'hi ha de tot. Val? I podríem parlar que a partir del 83, diguem-ne, s'acaba, diguem-ne, la moguda, diguem-ne, obrera dins de les fàbriques com l'entenem nosaltres, en el sentit de plantant cara, diguem-ne, i creant conflicte i això. Diguem-ne, la ceràmica ha continuat fins ara, ha sigut una de les principals indústries de la comarca i, simplement com a curiositat, en l'actualitat estan pràcticament totes les fàbriques tancades i la gent està a l'atur, en la crisi aquesta última que tenim, no? Bé, resumint en qüestió de la ceràmica, històrica, a partir del 60 puja espectacularment i se manté durant els 70 i 80 i és una de les principals o l'única indústria gran, l'única indústria que té empreses amb molts treballadors a la comarca. D'ahir passem a la taronja. Diguem-ne, la taronja sóc al dia, si me permetiu explicar-ho un poquet, no? Diguem-ne, així contratats, diguem-ne, assalariats podien tindre de dues maneres. Sobretot, en els magatzems de taronja, on se manipula la taronja per a poder exportar-la, per a poder comercialitzar-la, que és un treball que fonamentalment fan les dones. 3 o 4 encarregats en el magatzem i tot l'altre dones. Dones que no cotitzaven a la Seguretat Social, una faena que depèn del ritme de l'exportació, per tant, en determinats dies les dones podien treballar 13, 14 o 15 hores o anar per la nit. I un treball, diguem-ne, temporal perquè només dura el que dura l'exportació, que podrien ser de 3 a 4 mesos. Diguem-ne, la qüestió de les dones
El treball, més o menys, els ritmes eren prou accelerats, però aquesta era una de les maneres que les dones tenien per a poder traure algo de diners, algo de numerari, no? Algo de pasta. Hem de tindre en compte que les dones, evidentment, pues, no tenien moltes possibilitats on traure jornals si no era d'aquesta manera. Moltes dones viudes o el que siga han pogut tirar la família endavant pues, precisament gràcies al treball de l'almacén. ¿Vale? Més o menys estaven, en qüestió salarial, pues, imaginem-vos, diguem-ne, el peó home que treballava en magatzem podia guanyar quasi el doble que la encarregada dona. ¿Vale? Evidentment, uns salaris, el que passa a la majoria de les dones, pues, uns salaris molt per baix dels homes. Mogudes, diguem-ne, no n'hi ha pràcticament. Protestes en aquest sector dels magatzems n'hi ha molt poquetes. Només se van produir en un gran magatzem que n'hi havia a Almenara, que després parlarem un poc, on treballaven 400 dones i eren un poquet més, diguem-ne, entre cometes, més explotadors que tota la resta dels altres almacens que en certa manera pues, funcionava d'una manera molt més local, molt més familiar o com vulgueu dir-li, no? Moltes dones, diguem-ne, després no han pogut cobrar la jubilació perquè de totes aquestes jornades que van treballar als magatzems de taronja, com que no es cotitzaven a la Seguretat Social, pues, se van quedar sense poder cobrar la jubilació. Val? Després, l'altre sector en quant a citris taronja que llogava persones és el sector de la recol·lecció. Val? La recol·lecció de taronja en alguns pobles la fem bàsicament dones, com per exemple en Castelló capital i algun altre poble, en els anys 60 inclús, des de antes de la guerra, després de la guerra i en els anys 60, la majoria eren dones també i es tracta pues, d'anar al camp a recollir el fruit. Diguem-ne, si és que diguem-ne, en quant a la seva resposta també ens podem trobar el que podrien ser gent estudiant que se'n va a recol·lectar en cert moment, podíem trobar gent que té propietats, però en aquests 2 o 3 mesos se'n va a recol·lectar també i se trau algo de diners, podíem trobar gent que està jubilada i també va a recol·lectar, podíem trobar gent que s'avorrís, tampoc li fa falta la millor perquè té propietat o que siga, s'avorrís i també va a recol·lectar, de tal manera que és un bon recurs, no deixava de ser un bon recurs, diguem-ne, temporal al traure un poc de salari. Els salaris en la recol·lecció podien ser en certs moments relativament alts. Hem de tindre també en compte una qüestió, que una qüestió seria el que diu el conveni sindical provincial, que marca unes taules salarials i després el que passa en la realitat. El que passa en la realitat pot ser el contrari, pot ser que estiguen per baix inclús de lo que marca el conveni o pot ser que en determinats moments estiguen per dalt. Val? En quant a la resposta obrera dins de la recol·lecció, diguem-ne, no se donen casos importants i pensem també que és per això, per la diversitat de la gent o d'interessos que tenen cada un dels que van a recol·lectar. Perquè si tenim un xicotet propietari que més o menys va a recol·lectar perquè s'avorrís, un xicotet propietari que probablement siga del sector conservador, catòlic, agrari, que no ho he explicat, però que és dels casos que se donen al País Valencià, no? Uns sindicats catòlics agraris molt relacionats en el món de la citicultura, en el món de la taronja, diguem-ne, on feien confluir els grans terratinents, inclús jornalers que no tenien propietats, però que confluïssin en sindicats catòlics agraris. I clar, aquests sindicats catòlics agraris, per exemple, pues, tenien més disponibilitat d'aportar adob, per exemple, per al cultiu. De tal manera que el xiquet propietari li interessava estar dins d'estos sindicats que eren confessionals, eren catòlics, de tal manera que en el món agrari el conservadorisme catòlic se dona molt, sobretot antes de la guerra, mentre que els sindicats de classe, diguem-ne, eren bàsicament d'ínfims propietaris o de jornalers i se dedicaven bàsicament doncs, a pactar
augments salarials i poca cosa més, mentre que els catòlics, diguem-ne, pues, tenien un saló social, tenien un casino, tenien un almacén on tenien els adobs o maquinària, de tal manera que ahir, al meu entendre, ho dic perquè aquesta seria una de les característiques del País Valencià. Diguem-ne, i al meu entendre expliquen per què el País Valencià vota a dretes, no? Diguem-ne, perquè els sindicats catòlics van fer molta funció per a molts xicotets propietaris d'aquesta manera, no? Els sindicats catòlics, diguem-ne, pues, els empresaris grans se deixaven diners, diguem-ne, i abans de la guerra el que eren amarillos, ells mateixos se consideraven com amarillos, no? I evidentment pues, se dedicaven a trencar vagues de les vagues de classe, dels sindicats de classe que se plantejaven. Diguem-ne, després de la guerra no és tant, però encara veiem, diguem-ne, allò que podríem dir un sector agrari conservador important, i això, al nostre entendre, pues, afecta a que en el sector agrari no se produïren grans mogudes obreres. Val? De totes formes, anem a anomenar algunes. Per exemple, en el Castelló capital, on la majoria eren dones, les recolectores, n'hi ha una vaga, se produeix una vaga d'un dia de 24 hores en el 1958. És a dir, en ple franquisme, encara no s'havien implantat ni els convenis sindicals que s'inventen el franquisme, val? Però les dones de Castelló aparen la collita totalment en el terme de Castelló, inclús aparen el treball en els magatzems, perquè en definitiva l'amo, el comercial, és el mateix. El que compra la collita al camp i té un magatzem on el manipula per a poder exportar-lo. En el desembre del 1958 pues, se produeix una vaga con cal, és a dir, parant magatzems i recolecció, s'atura totalment la recolecció, n'hi ha 5 detingudes, 4 dones i un home, i finalment aconsegueixen allò que se proposaven. Diguem-ne, en el 1958 els comerciants, els empresaris donen un augment de jornal a canvi de començar la faena no a les 9 sinó a les 8 del matí. Clar, això no és el mateix per a un home que per a una dona, el fet de començar la jornada a les 9 que a les 8. De tal manera que és algo que a les dones els afectava d'una manera important. Les dones, evidentment, fins a les 9 pues, poden, la feina que se suposa que feien entonces, cuidar els fills, cuidar les persones majors, no? Amanir allò que podríem dir la feina de casa, i ja a les 9 pues, anar-se'n a treballar. Si començaven la jornada, que a més anaven caminant al sort a replegar-la d'això, pues, es afectava molt. I si hi ha alguna qüestió, pues, podem trobar que en el franquisme se podien produir qüestions conflictives, malgrat la repressió, quan més o menys elles notaven de que no s'anava, les conseqüències no anaven a ser molt repressores per a elles, quan se donava un fet important que alterava les relacions laborals d'una manera clara, i important també quan este grup, diguem-ne, està en condicions de funcionar com a grup, funcionar com a col·lectiu. En el cas de la ciutat de Castelló, en l'any 36, les societats obreres de classe, de dones recolectores, aconsegueixen fer passar, diguem-ne, controlar el sistema de treball, controlar les contratacions laborals en Castelló, de tal manera que aconsegueixen guanyar als sindicats catòlics de dretes de dones, si no s'afiliaven o estaven dins del sindicat de classe de dones, no se les podia contratar. Ho aconsegueixen això en el 36, abans de la guerra. Vol dir això, diguem-ne, que quan se donen una sèrie de circumstàncies és possible que el conflicte isca, ja siga en ple franquisme o on siga. I això és el que va passar a Castelló. Diguem-ne, teníem una alteració laboral horària important,
la consciència d'elles que ho tenien més o menys clar, tot més o menys controlat, de que no s'anava a passar res fotut, i després el fet de que funcionaven, diguem-ne, a una, en uns interessos col·lectius i coneixent-se. Totes les dones eren conegudes, diguem-ne això. Pues bueno, n'hi ha 4 detingudes, estan un dia detinguts, i després un cap de colla. El cap de colla, diguem-ne, seria el que s'encarregava de distribuir a la gent en els sors, no? El jefe. Pues ho dic això perquè moltes vegades en el País Valencià o en la comarca és que no s'estudia molt, diguem, el comportament del moviment obrer, no? I quan llitges algo d'això diuen que en el sector del camp pues, venen a dir que això, que com que ja era conservador, era un món conservador, pues, que no se van produir conflictes, no? Els estudiosos oficials del moviment obrer al País Valencià venen a dir que en els salts forts de Sagunt, que treballaven 4.000 treballadors, o en Alcoi o en altres empreses grans, pues, que hi havia conflictes i que això és el moviment obrer. I conflictiu, qüestions conflictives, diguem-ne, i passen de llarg totalment del món agrari, simplement perquè diuen que és un món conservador i punt. Evidentment és conservador en alguns aspectes, però sí que van haver conflictes, i conflictes d'allò que entendrien de classe, no molts, però sí que van haver. En el cas de Castelló capital, com acabo de dir, en el 58 se dona un conflicte d'esta circumstància, i sobretot perquè eren les dones els que controlaven el cotarro. ¿Vale? Diguem-ne, el jefe de l'almacén cridava a una dona i li dia, pues per a demà necessite 20, per a l'altre dia necessite tant. Eren les avisadores. I aquestes avisadores, en certa manera, pues, eren les que venien a ser les que eren la veu de les treballadores de la recol·lecció. Coneixem una altra moguda també en el 66, diguem-ne, que també se neguen a eixir al camp a recollir el fruit i també aconsegueixen més o menys les seues reivindicacions. ¿Vale? Hem de tindre en compte que quan la taronja està en plena exportació, se li pot fer molt de mal al comerciant exportador. Només estan 2 o 3 dies sense eixir a recollir el fruit, doncs se li pot fer molt de mal, per tant se li pot apretar. ¿Vale? Diguem-ne, pues, s'aconseguien en certa manera, d'una manera informal, però s'aconseguien certs augments salarials pues, d'esta manera. En la resta de poblacions de la comarca hem trobat poquíssimes qüestions conflictives de la taronja, llevat de la zona de Almenara, que estaria més a prop de Sagunt i la Vall d'Uixó, que diguem-ne que eren els dos focus importants del moviment obrer a la comarca. Diguem-ne, la taronja. Després passem al calcer. El calcer, diguem-ne, bàsicament seria una fàbrica que seria l'empresa Segarra de la Vall d'Uixó, on treballava, antes de la guerra ja estava en marxa i empleava molta gent, i després de la guerra també pues, de 4.000 a 5.000 persones. Diguem-ne, ja antes de la guerra bàsicament se dedicava a construir sabates per als militars, per a l'Estat. Després de la guerra també. Aquesta empresa fabricava les típiques botes dels militars, les típiques botes dels punkis, o per almenys dels punkis dels anys 70 i 80. Ja sabeu que, diguem-ne, les botes que gastaven més punkis eren les botes militars, o que les portava el teu germà, o te les portava algú que havia fet la mili, o anaves directament a la fàbrica a comprar-te les botes, allí, això, val? De tal manera que era bàsicament exclusiu, treballava per a l'Estat. Diguem-ne, l'empresari era el cacic de la població, empleava pràcticament a tot el poble, o a tot el poble masculí, i sí que se creen ja de les úniques empreses que se creen amb problemes en els anys 50. ¿Vale? I podríem dir que és l'única població o l'únic sector on sí que trobem una certa continuïtat entre les mogudes d'antes de la guerra i de després de la guerra. Com m'imagino que ja sabreu, doncs, evidentment des de després de la guerra, i sobretot en determinades zones, n'hi ha una discontinuïtat prou evident. Una discontinuïtat mai n'hi haurà del tot, sempre n'hi haurà un contacte d'alguna o altra manera, no? Diguem-ne, les armes no se
Les armes, diguem-ne, sempre n'hi ha alguna per ahí, no? Se suposa, o per molt que, diguem-ne, la violència revolucionària no continue, diguem-ne, les continuïtats més o menys estan. Ara, d'una manera determinant o clara o que incidisca d'una manera clara en la societat, no. Mentre que la Vall d'Uixó i en Segarra sí que podem trobar una certa continuïtat antes de la guerra, després ja en els anys 50. Hem de tindre en compte que, per exemple, moltes de les protestes d'entonces se feien al peu de la màquina. És a dir, diguem-ne, pues, protestes de braços caiguts, que se dia. Simplement tu estàs al costat de la màquina i estàs en la granera, l'escombra fent que treballes o el que siga, però la màquina està parada, diguem-ne. No se feien les protestes d'una manera clara i ir al carrer i fer-les o a la porta de la fàbrica, no? Eren de baixos rendiments, però bueno, imagineu, una fàbrica de 4.000 persones, a baix rendiment se li pot fer molt de mal a l'empresari, evidentment. Diguem-ne, pues, a partir d'ahir hi havia 3 o 4 empreses més menudetes també del calcer, un poquet d'agricultura, però bàsicament era això. Diguem-ne, la Vall d'Uixó està considerada la capital obrera de la comarca, ¿vale? Allà on se produïen més conflictes i bàsicament en aquesta fàbrica. Inclús conflictes en el 73, per exemple, que ixen inclús en la premsa. Tenen un ressò mediàtic important, ¿vale? I també haurem de dir que bàsicament eren qüestions també sense haver-ne grups polítics o sindicals tal qual els coneixem dins de la fàbrica, no? Diguem-ne, dins de la fàbrica s'havia creat ells mateixa una manera de funcionar. La gent del poble que se coneix de totes les maneres, ¿vale? La gent més major, la gent més joveneta, ¿vale? S'haurien creat unes pròpies maneres de funcionar. De tal manera que, per exemple, Marcelino Camacho, en una visita que va fer en el 72, no estaven organitzades ni les comissions obreres coordinades, és a dir, les comissions obreres en control del PC. Pues si n'hi havia comissió obrera, però en minúscules, no? Pròpia de Segarra, diguem-ne, però no connectades a allò que el PC, el Partit Comunista, voldria. Encara que hem de dir que la Vall d'Uixó era el principal nucli del Partit Comunista. A partir del 75, diguem-ne, els empresaris d'allí no poden controlar el tema i a partir del 75 l'Estat compra l'empresa. En definitiva, era per a fabricar les seues pròpies botes militars i del 75 fins al 82, 85 està funcionant ja sent l'amo l'Estat. Clar, a partir del 75-76 ja se creen tots els sindicats pròpiament i majoritàriament són ja les comissions obreres del PC, per dir d'alguna manera, les que controlen les qüestions sindicals en Segarra. Ho dic perquè, clar, al ser una empresa important, podien tindre un altre nucli important en Elx, el País Valencià, de calcer, però bàsicament era la Vall d'Uixó i Elx i poca cosa més en tot l'estat. De tal manera que el sindicat estatal de comissions obreres pues, bàsicament eren la gent de la Vall d'Uixó i d'Elx. Alliberats... Vale. A partir d'ací, primera, diguem, el que se crea és una casta sindical clara, vale? Que no és capaç ni d'aconseguir bones indemnitzacions quan a partir del 85 l'Estat decidís desfer-se de la fàbrica. Val? I parle d'una casta sindical perquè després, diguem-ne, molts d'ells serien polítics professionals i alguns dels responsables sindicals de Segarra ja en mans de l'Estat després donarien l'alcaldia al PP en la Vall d'Uixó. Com això, diguem-ne, poquetament. Sí, n'hi ha protestes quan se decidís tancar a partir d'entonces, però poca qüestió més. D'ahir saltem al metall, a les indústries metàl·liques, que no són molt importants en la comarca, però a partir dels anys 60 sí que se creen algunes indústries que treballen per a l'automoció. Indústries en la comarca que tenen 100, 200 treballadors
i en aquestes indústries més grans sí que se creen pues, xicotetes comissions obreres en minúscules, val? On més o menys pues, se parla entre la gent i li diuen pues tu que eres més major o que tens, pues tu puges dalt i li entregues aquestes reivindicacions a l'amo, val? I a partir d'ahí, diguem-ne, i ja a partir de l'any 70 pues sí que se creen algunes mogudes ja en plan de dins de la fàbrica, ¿vale? Com vos dic, era relativament fet pues, vagues de braços caiguts, que se diu, no? I sí que trobem ja, pues, a més, repressions a les persones que s'havien destacat un poquet més, val? En certes indústries, sobretot en indústries que se dedicaven a la construcció, per exemple, de radiadors per a altres indústries, per a la Renault, per exemple, en algunes indústries que se dedicaven a qüestions metàl·liques però per a la construcció, i després també algunes mogudes en el complex petroquímic que havia creat l'Estat en el Grau de Castelló. Val? A partir d'ahí, diguem-ne, passem ja a la construcció. La construcció tampoc és gran història, sobretot en els anys 60 a la Plana. A partir dels anys 70 sí, i sobretot ja en el 76 se creen algunes mogudes, algunes vagues, però sobretot en obres públiques, és a dir, obres que sí que contrataven a molt de personal, perquè la majoria de les altres, diguem-ne, qüestions d'indústries eren de 2 o 3 treballadors o indústries, vull dir, empreses familiars, evidentment, com una part de la indústria en general o de les empreses de la Plana, que eren bàsicament familiars, ¿no? Entonces ahí difícilment se poden produir conflictes, ¿no? Bé, pues, si voleu com a resum, diguem-ne, podríem dir que el moviment obrer a la Plana, pues, diguem-ne, si voleu resumir en una frase, diguem-ne, pues, que no era Hawaii però tampoc era el Vietnam, és a dir, pues, la classe obrera, diguem-ne, de la Plana tampoc era molt feble, diguem-ne, protestava quan calia, ara, pues, diguem-ne, tampoc era la Ria de Bilbao, si volem comparar-ho, Euskadi dels anys 60-70 o el Besòs d'ací o del Barcelona o de Catalunya, com vulgueu dir-li, no? Però, diguem-ne, sí que se produeixen una sèrie de conflictes. Una de les qüestions que sí que han tractat algun historiador, com per exemple Justo de la Cueva i Margarita Arestaran, que són uns sociòlegs bascos que probablement conegueu relacionats amb l'esquerra Berchale, que van fer alguns treballs sobre Castelló. Ells venen a dir que, diguem-ne, com és possible que els salaris siguin tan baixos, perquè fan un estudi i són molt més baixos que en altres comarques o en altres províncies, vale? Quan, diguem-ne, pues, la classe obrera tampoc és tan fluïssa com podia ser en altres espais. Ells venen a dir-ho, diguem-ne, perquè ahir, per la qüestió dels xicotets propietaris de taronja. Diguem-ne, clar, en certa manera, poden tindre treballadors de fàbrica, però que tenen unes certes propietats que donen un benefici anual, diguem-ne, no molt gran, no suficient per a viure i la família, però sí que vindrien a ser un complement, no? I, diguem-ne, en els 70, diguem-ne, les fàbriques també, molta gent abandona el camp d'alguna o altra manera i se'n passa a les fàbriques a treballar. Entonces ells venen a dir, diguem-ne, per això, diguem-ne, perquè no se protesta més en quant a exigir augments de jornal importants com s'exigien en altres puestos, perquè, diguem-ne, n'hi ha relativament molta gent que té capacitat de treure un complement al salari gràcies al cultiu de citris i de la taronja. A partir d'ací, diguem-ne, de lo que he dividit, he intentat parlar del món en les fàbriques, del món del treball, sense, diguem-ne, allò que entendríem politització, ¿vale? A partir d'ara, diguem-ne, anem a fer una relació de què serien els actors més polítics i sindicals de la comarca i intentar relacionar-los també en el moviment obrer i en qüestions nacionals que també se plantejava dins del que se vol de les tres jornades del País Valencià.
En quant a qüestions sindicals, podríem resumir que són totes tardanes, diguem-ne, ixen a la comarca ja quasi al final del franquisme, ja quan el franquisme 74, 75, d'una manera més clara, ja quan el franquisme ja estava acabant-se, diguem-ne, quan ja se veia que algo anava a canviar, que hem de tindre en compte el que acabo de dir, les discontinuïtats que n'hi havia de la guerra civil i antes, als anys 70, imagineu-vos. I una altra qüestió, ara ho aprofito per a dir, diguem-ne, en una comarca com la Plana, molt menudeta, se veu molt més, diguem-ne. Antes de la guerra el que hi havia eren societats obreres gremials que s'agrupaven en un centre obrer, ¿vale? I aquestes societats obreres, diguem-ne, fins a octubre, novembre del 36, ja en plena guerra, que se decidís l'afiliació obligatòria d'aquestes societats obreres a una central sindical, fins llavors les societats obreres de la Plana no eren de cap sindicat. Me seguiu o no el que vull dir? Diguem-ne, la UGT sí, n'hi havia UGT i a la millor certes societats obreres o alguna gent d'aquesta societat obrera podia estar més relacionada en UGT, per exemple, que era la més majoritària. O a la millor en X persones de X societat obrera pues eren més llibertaris i a la millor en algun poble pues podia, la Plana no tant, pues podien estar relacionades més en CNT, val? Però diguem-ne, clar, si ens plantegem voler entendre abans de la guerra de la Plana en quant a CNT i UGT, pues no anirem enlloc, perquè és que la majoria és que no estaven ni en uns ni en els altres, val? I en els centres obrers convivien totes les tendències, que evidentment n'hi havia dins del món obrer. Ho dic això perquè, diguem-ne, fins que no és obligatòria afiliar-se a una central sindical, les societats obreres mantenen la seva autonomia. ¿Vale? Això és algo també important per entendre també després la discontinuïtat, diguem-ne, és a dir, la majoria, la CNT bàsicament, i la UGT també, però CNT bàsicament se creen a partir d'un poquet abans del 18 de juliol del 36 i després del 18 de juliol. Val? I la UGT el mateix. Vale? De tal manera que, per exemple, en el centre obrer de Vila-real, abans de la guerra, alguns dirigents estaven més relacionats en UGT, però quan ve a crear-se la CNT, se crea en el centre obrer. Val? Que no, diguem-ne, aquestes qüestions, diguem-ne, sí. Clar, a partir d'ahir, diguem-ne, tampoc, vale, pues si en algun poble a la millor, en Barcelona o Catalunya, com podeu dir-li, sí que podria dir des del principi de que se crea la CNT o la UGT, pues que n'hi havia una moguda relacionada amb aquest sindicat, vale? Però en la Plana no. De tal manera que dic és que tampoc se creen una sèrie de socialització política, o si li voleu dir, de CNT, de UGT, quan no n'hi havia, o només és la guerra. Això, al meu entendre, també dificulta que després, en els anys 60, se recuperen aquesta sèrie d'organitzacions, UGT o CNT, en este cas. Val? A banda de la repressió, a banda de l'exili, vale? I altres coses, diguem-ne, pues, perquè la gent obrera, la classe treballadora de la Plana, tampoc havia tingut una relació clara en aquestes organitzacions. Vale, pues passem, faré una sèrie de relacions. Comissions obreres. Pues comissions obreres, diguem-ne, comissions obreres que moltes vegades estan en minúscules i en mayúscules. En mayúscules anem a dir-li les comissions obreres coordinades, que és a dir, coordinades pel PC, per parlar clar. I les comissions obreres que se podien crear en una fàbrica per a un moment determinat o per a una reivindicació concreta i punt. Que a la millor que quan acabava aquesta reivindicació s'aconseguia, pues aquesta comissió obrera pues, diguem-ne, desapareixia, diguem-ne. Val? I ja, diguem-ne, més coordinades, més polítiques, seria una aparició tardana també, ja al final del franquisme. Val? Ja vos dic, ni el mateix Marcelino Camacho ni en la Vall d'Uixó, que era la zona més, diguem-ne, del Partit Comunista, pues no tenien comissions obreres i funcionaven d'una manera autònoma. El mateix Marcelino Camacho en un informe ho reconeixia, no? I, per cert, reconeixia que tenien èxit. No estaven coordinades en els que volien, però un cert èxit sí que tenien, no?
Clar, els dirigents de les comissions obreres oficials el que volien, per exemple, Marcelino Camacho, si posem aquest exemple, que treballava a Madrid i ell, diguem-ne, se declarava com a membre de comissions obreres, de tal manera que cada 3 o 4 mesos estaven detenint-lo i el portaven a la presó i tal. Se va passar unes bones temporades d'esta manera, no? El que reclamava el PC era donar la cara en les assemblees i dir que eren de comissions obreres i tot això. Això, evidentment, diguem-ne, pues en Madrid i el Marcelino Camacho podia tindre un cert èxit, no? En definitiva, se relacionava en tota l'oposició antifranquista, inclús l'oposició antifranquista monàrquica. Este personatge, per exemple. Però clar, això en un poble o en una empresa on l'amo és el cacic del poble, a més, és molt més difícil. La teua funció, si te declares d'una manera tan clara com a membre de comissions obreres o, vale, pues te fan desaparèixer del mapa ja d'una manera clara, que és el que va passar al País Valencià en les comissions obreres oficials, les poques que n'hi havien organitzades, sobretot en València, que es detenen a tots en el 67, pràcticament acaben en elles. Ells mateixos ho diuen, els mateixos historiadors oficials de les comissions obreres oficials, diguem-ne que a partir del 67 fins al 73 pràcticament no fan res, perquè s'havien estat detinguts i es tenien supermercats. A partir ja del 73 ja sí que se creen de certa manera d'una manera més ampla i més estesa. I això és el que passa a la Plana, que se creen sobretot en el 74 i en el 75. Com sabeu, en aquestes comissions obreres, més o menys oficials o no tan oficials, podem trobar exactament en la Plana que molts dels que la van impulsar eren del partit carlistes, que és un tema que ara després parlarem. O podem trobar que també estaven per allà és del PT, el del Partit de Treballadors d'Espanya, o podem trobar de la ORT, o podem trobar de no sé què. De tal manera que en novembre del 76 se fa un congrés a Barcelona de les comissions obreres i guanya el sector, diguem-ne, oficial, el del PSUC, per entendre'ns, no? Diguem-ne, mentre que els altres del PT se separen i creen la CSUC i és de la ORT, que estaven en aquesta assemblea, se separen i creen SU, el sindicat unitari, que per cert que tots se diuen unitaris. La CSUC és la Confederació Sindical Unitària de Treballadors i la SU és el Sindicat Unitari de Treballadors, però bueno, estaven relacionats uns directament en el PT i uns altres directament en la ORT. Pues de les comissions oficials a la Plana, diguem-ne, estarien bàsicament en la Vall d'Uixó, perquè estava el PC i a partir del 75 ja les controlen ells, i en Castelló Capital, per exemple, alguns del PC que havien vingut de França, bàsicament, de la immigració, i curiosament els carlins. Pues podien dir que l'aparició més o menys clara és 74, 75, 76, ja d'una manera ja d'això. Les comissions obreres, diguem-ne, aconsegueixen més o menys tindre ja uns cerats ja legalitzades, i a partir d'ahir, diguem-ne, pues evidentment al meu entendre són tot fracassos. Fracassos perquè tampoc són capaços ja d'una manera, ja la democràcia, d'aconseguir, diguem-ne, bons convenis, i després fracassos perquè alguns d'ells, evidentment, per la classe venen. El secretari general de la Plana de comissions obreres és comprat per els empresaris, comprat en diners, acaben expulsant-lo. Després, molts dirigents dels que s'havien creat en els comitès d'empresa, diguem-ne, com que gastaven les hores sindicals en altres qüestions que no eren de qüestions laborals, els empresaris ho tenien fàcil per a poder enviar-los fora i carregar-los. I alguns que eren honrats, en definitiva, també els empresaris acaben d'alguna manera o altra o carregant-se'ls o tapant-los la boca o anul·lant-los. UGT, si en comissions obreres ja parlàvem de que és una aparició tardana, UGT encara més. Estos de comissions obreres encara en les eleccions sindicals del 75, franquistes, aboguen per presentar-se a les eleccions, candidatures unitàries democràtiques, crec que se diuen, mentre que la UGT i la CNT se planteja de no participar. Els de comissions obreres encara tenen cert èxit perquè trauen algun enllaç sindical.
però la UGT, com que tampoc se presentava ni en aquest sentit ni des del sindicat de Vertical, aconsegueixen tindre representació. Val? A la comarca se crea la UGT, que sí que havia tingut una certa relació importància abans de la guerra, se crea ja 74-75. Val? Hi ha una aparició super tardana. El mateix cas passa en la CNT. La CNT també té una aparició tardana 74-75. Bàsicament no n'hi ha continuïtat, ahir sí que no n'hi ha una certa continuïtat de quan la guerra. Bàsicament se crea d'alguns estudiants que estudiaven en València o en Barcelona, que havien pres contacte ja en la CNT ja un poquet més organitzada, i sobretot gent de la immigració que en el seu poble sí que havia tingut potser algun cert contacte quan la guerra o després, o que tenien una actitud llibertària o que se consideraven anarquistes i poca cosa més. Val? De tal manera que tenim això, i sobretot la CNT important a Castelló capital i a Vila-real. Diguem-ne, en Vila-real havien aconseguit tindre inclús seccions sindicals dins d'alguna fàbrica, val? I diguem-ne, comissions obreres i UGT, quan se plantejava algun conflicte més fort, anaven a buscar els de la CNT, no? Els de la CNT eren molt més canyeros, molt més tirats avant, diguem-ne, i això hi tenien una certa força. En última instància, els de la CNT en les fàbriques no es poden comprar, però acaben carregant-se d'alguna manera o altra. Se donen mogudes importants, sobretot a Vila-real, ja entrem en els anys 83, on en certes fàbriques decideixen carregar-se, fer expedients de regulació d'empleo, on casualitat que la majoria de les expedients de regulació d'empleo eren de la CNT, no? Les comissions obreres i tal. Se creen mogudes importants, els treballadors, alguna acció directa, punxalls de rodes d'automòbils i algunes històries més a xivatos i esquirols. Estan tancats en l'església de Vila-real, l'església major, durant un mes, manifestacions, sabotatges d'alguna manera o altra. Per exemple, li van tallar 700 o 800 arbres no molt grans de tarongers a algun dels empresaris. Se creen unes certes mogudes. En un primer moment, diguem-ne, aquest expedient de regulació se pot parar, i després la tàctica, diguem-ne, de l'empresari era anar als 2 o 3 dirigents, ja més directament per allò que entendíem els dirigents. Els dirigents, ara, dir la paraula potser queda molt lletja, però que en certa manera alguns d'ells tenien la confiança dels treballadors. Finalment, diguem-ne, aconsegueixen acabar en tot, no en col·lectiu, però sí a nivell individual, de tal manera que aconsegueixen, diguem-ne, apretar, fer-li molt de mal a un dels principals dirigents de la CNT que tenia, diguem-ne, el suport de la gent treballadora, la confiança, aconsegueixen, diguem-ne, anar a per ell individualment i que aquesta persona, i 2 o 3 persones, que aquestes persones tinguin un comportament també individual, és a dir, ja intenten salvar-se ells soles. Diguem-ne, a partir d'ahir se'n va tot a l'aire, diguem-ne, i la CNT a Vila-real, que havia tingut una certa força, diguem-ne, el 84 pràcticament desapareix. I al nostre entendre seria una de les últimes mogudes del moviment obrer, diguem-ne, dels anys 70, diguem-ne, una de les últimes mogudes ja com a tals en resposta de la classe obrera que se donen a la comarca. A partir del 84, diguem-ne, ja és tot una bassa d'oli, se pot crear algun conflicte en alguna fàbrica, però poca cosa. Anem a per la CSUD, diguem-ne. La CSUD seria, com vos he dit, relacionat en el PT, el Partit de Treballadors d'Espanya, o el Partit del Treball, no recordo exactament, que se crea en el 74. Se crea bàsicament a Barcelona. No recordo ara molt bé si era el Jordi Soletura o algú d'estos que estava per ahí. I en certa manera té una certa importància a Barcelona
i, diguem-ne, al País Valencià un poc, en Andalusia un poc, en Madrid un poc, val? Ells també, diguem-ne, estaven dins de les comissions obreres antes de novembre del 76, van allí a l'assemblea fundacional ja de les comissions obreres, com que guanya el PSUC, diguem-ne, ells se n'ixen i creen la CESUD, val? La CESUD, diguem-ne, té una certa força en algunes fàbriques, poca cosa, en alguns nuclis més importants, i després, on té un poc de força, és al camp, vale? Al camp valencià i a l'andalús. Diguem-ne, en un primer moment, les comissions camperoles andaluses que s'havien creat en el 76 confluïssin ahí, val? I creen el Sindicat d'Obrers del Camp, el SOC. Si teniu ara referències, que el sindicat, diguem-ne, de classe, diguem-ne, andalús actual, en un primer moment era el Sindicat d'Obres del Camp de la CESUC, o sigui, estan íntimament relacionats, val? I, pues, al País Valencià se creen una sèrie de mogudes en el camp i estan impulsades per gent de la CESUC, vale? Gent, diguem-ne, bàsicament de la zona que podríem dir d'Almenara. Per a que vos feu una ubicació, no ho coneixeu, evidentment, diguem-ne, Almenara, les valls de Segó, estan entre Sagunt i la Vall d'Uixó. Sagunt, que hi havia uns alts forts del Mediterrani, vale? Treballava molta gent, estan considerats el far que enllumenava o que guiava el moviment obrer del País Valencià, junt amb Alcoi i alguna empresa gran. I la Vall d'Uixó pues, estava considerada la capital obrera de la comarca, no? Clar, entre estos dos nuclis industrials, diguem-ne, podríem dir que estan al mig de terra, diguem-ne, de cultiu de taronges, no? De tal manera que la CESUD, diguem-ne, va tindre una certa importància en la Vall d'Uixó i en Almenara. En la resta de la comarca, poca història, ¿vale? Diguem-ne, els de la CESUD són els que organitzen una vaga de 3 dies, com cal, ¿vale? En el 76, que s'aconseguís canviar el conveni oficial, ¿vale? Gràcies a aquestes accions i gràcies a aquestes vagues. Ja en la democràcia, diguem-ne, en el 77, participen en la negociació dels convenis junt amb els altres sindicats fins que desapareix a partir del 79. Diguem-ne, a partir del 79, pràcticament el PT i el CSU desapareixen en la comarca com moltes altres històries. Però podríem dir que a banda de comissions obreres, UGT, USO, CNT, l'altre sindicat important seria el de la CSU, val? D'ahí passem a la USO. Clar, la USO, diguem-ne, sobretot també en algunes zones de Castelló, que també n'havien entrat alguns carlins, i també en la Vall d'Uixó, en Segarra. Diguem-ne, la USO no seria la mateixa llavors, ni en determinades zones, que la USO actual. Diguem-ne, no serien tan grocs. De fet, diguem-ne, la USO, que participava en els organismes unitaris, va tindre gent detinguda i torturada, en la plana per l'Estat, diguem-ne, i en certa manera participaven també en una actitud, diguem-ne, combativa en algunes fàbriques relativament important. Diguem-ne, la USO té una certa força en alguns nuclis en la comarca fins al 79-80, que se desintegra i entra en comissions obreres. Havien comprat un pis, no poden pagar-lo, i a canvi de que entraren en comissions obreres agafa el deute que tenien estos d'USO. Sí que podrien dir que n'hi ha un xicotet nucli de la USO. A partir del 79 desapareix fins a finals del 80, que ja, diguem-ne, l'agarren la nova USO, que podrien considerar-los un sindicat groc, com vulgueu dir-li. Diguem-ne, de qüestions sindicals, organismes sindicals, com a tals, només caldria parlar, si voleu, de les plataformes anticapitalistes. Les plataformes anticapitalistes, en alguns puestos, sobretot impulsat per gent de Barcelona,
i a nivell polític impulsat per la OEC, l'Organització d'Esquerra Comunista, que s'ha creat també a principis dels 70, o OIC en castellà, val? Que té relativament una certa força en Barcelona, per exemple, vale? I diguem-ne, estos, si voleu, eren diguem-ne pues, un poquet més assemblearis, o com vulgueu dir-li, no? I estaven més per l'assemblea obrera dins de la fàbrica, vale? I no com a organització sindical, però més o menys, diguem-ne, obrera en les fàbriques, creen les plataformes anticapitalistes. En la comarca, diguem-ne, són els pioners en els anys 70 d'organitzar mogudes en les fàbriques. Com vos he dit, les mogudes existien en les fàbriques, però d'una manera sindicalment organitzades no tant. Mentre que estos, diguem-ne, són els primers que se'n van a les fàbriques a muntar-la, parlar clar, ¿vale? Llavors era molt més fàcil anar a una fàbrica a muntar-la, te podien tirar d'una fàbrica, te podien acompanyar i a la millor la l'endemà estaves treballant en una altra, i a muntar-la en l'altra fàbrica. Era relativament fàcil fer tot això. Vale? Pues de tal manera, pues ni les comissions obreres, ni CNT, ni UGT, ni CSU, ni USO havien aconseguit en les fàbriques muntar mogudes. Estos de la plataforma a partir del 74 ho aconseguissin, no? I a partir d'ahí ja també, 74-75 ja ho aconseguís de certa manera tot el món, no? Vale, pues ara a la comarca se crea un nucli important d'aquestes plataformes. Vale, pues a nivell sindical, diguem-ne, com a resumim, poca història, una creació tardana, ja a finals del franquisme, vale? I després pues, en seguida ja són les organitzacions oficialment creades, vale? Pues, que tenen un èxit en el món obrer pues, fins al 79, perquè a partir d'ahí diguem-ne ja trobem diguem-ne pues, les noves lleis de l'Estat, l'Estatut dels Treballadors, el pacte de la Moncloa, la baixada de pantalons de tot el món, diguem-ne, i poca qüestió més, val? Ara, si vos pareix bé, anem a pels partits polítics. Els partits polítics, diguem-ne, podrien dir també una qüestió pareguda, que la majoria són de creació tardana ja al final del franquisme. L'únic que té una certa implantació i una certa continuïtat de la guerra és el Partit Comunista, diguem-ne, és en general, diguem-ne. Bàsicament aquell que estava organitzat d'una manera més o menys organitzat en l'exili, diguem-ne, vale? I en tota una sèrie de gent que a la millor estava molt tranquil·leta en sa casa, no se posava en mogudes, però que mantenia un cert contacte, era el Partit Comunista, que no vos parlen, diguem-ne, no era altre. Potser en Catalunya, a la millor, alguns altres aspectes, però en general, i al País Valencià almenys, si n'hi havia algo organitzat des dels 60 o mínimament organitzat era el Partit Comunista, que tampoc era tant. Val? Bàsicament, sobretot a la Vall d'Uixó, i després en els altres pobles no tant. Vale? Diguem, el Partit Comunista ja a principi del 70 sí que aconseguís que se ajunten gent jove, però sobretot gent major. Val? De tal manera que pràcticament en tots els pobles, pues, en les eleccions municipals del 79 trauen un poc de representació. Vale? En els anys 60, diguem-ne, en els anys 60 una altra organització que no és com a tal seria la OAC, el món, diguem-ne, obrer dels catòlics, la Hermandad de Obreros de Acción Católica o la Juventud Obrera Católica o la OAC femenina, ¿vale? Que en certa manera se crea a partir del 59, clar, en el suport de l'Església, en la part més obrera de l'Església, diguem-ne, pues ahí, imagineu-vos, pues era relativament més fàcil funcionar, ¿vale? Pues si en una certa parròquia d'un barri n'hi havia un capellà que era més o menys o de la OAC, que estava relacionat, pues, i la gent jove, els jovenets, i sobretot les xiques, diguem-ne, que no podien anar, o no era qüestió que anaren a la secció femenina, perquè era una qüestió elitista, no tenien a on anar, com a xiques, com a dones, per exemple. En certa manera, pues, per a les dones, la parròquia, la OAC, vale, era un espai on elles
poder estar, diguem-ne, i funcionar d'una manera col·lectiva en xics i tot això, no? Diguem-ne, té un cert èxit ahí, diguem-ne, pues molta gent joveneta que després està en organitzacions revolucionàries inclús, o altre tipus d'organitzacions, als 14 anys es comencen a sentir parlar de lluita de classes o d'aquestes històries, solidaritat i tal i qual, és en la parròquia i en la OAC, no? De tal manera que, per exemple, de tot el que tenim arxivat en el Casal Popular de Castelló, vos hem fet una xicoteta selecció, diguem-ne, no he pogut portar el PowerPoint perquè no n'he tinc ni tampoc ho sé, però diguem-ne, per a fer-ho un poquet més ameno, vale? Pues he portat tota una sèrie de papers, com per exemple la Fiesta Cristiana del Trabajo, és a dir, l'1 de maig, val? Que podia ser oficialment la Festa del Treball i la Festa Cristiana del Treball, que la celebraven la OAC i la JOC, per exemple, en Castelló, la celebren en Castelló en una octaveta i un full explicatiu, val? On participa el bisbe, per una missa, val? El bisbe fa un discurset, ara, diguem-ne, comentaré 4 qüestions del bisbe, val? I, per exemple, se'n van després de la missa i de tots els discursos, se'n van a dinar i canten cançons contra la policia, per exemple, allà on estaven dinant. Evidentment tot això estava controlat i gràcies a que estava controlat i gràcies a que s'ha arxivat i gràcies a el que comentava des de que en els arxius està conservat, pues ho tenim, no? Per exemple, la nota informativa de la Guàrdia Civil, que és el que vos vaig a passar ara, on s'explica tot això, no? Val? De manera que si voleu, pues la quedeu, n'hi ha algunes històries, o he intentat portar-vos algunes qüestions gracioses que estan divertides, no? Diguem-ne, el bisbe de Castelló, una qüestió, diguem-ne, la diòcesi de Tortosa fins a l'any 60 plegava, diguem-ne, la part del Baix Ebre, del Delta de l'Ebre i pràcticament tota la província de Castelló. I a partir de l'any 60 se separa i mitja província de Castelló és la diòcesi de Castelló i l'altra mitja de província de Castelló és la diòcesi de Tortosa. Diguem-ne, clar, els capellans, diguem-ne, sempre han funcionat d'una manera medieval, que això ve dels rotllos d'aquella època, val? I entonces el primer bisbe que nomenen a Castelló a partir de l'any 60 és el bisbe Josep Pont, que podrien dir que és catalanista, per així, no sé exactament d'on, però podrien dir que és catalanista, val? I en certa manera, pues, per això va també ahir a la Festa del Treball i dona suport a la OAC, als moviments de la OAC i els moviments, diguem-ne, entre cometes, valencianistes, vale? Dins d'un marge sempre, vale? I al meu entendre pues, és important, sobretot en els anys 60, pues, en definitiva els bisbes ja sabeu que manaven molt, vale? Evidentment en la zona tampoc donava per a molt, perquè per exemple ho feien pràcticament tot en castellà el bisbe, i quan el traslladen a Tarragona, després de Castelló, en Tarragona sí que ho feia tot en català, no? Diguem-ne, pues, també per a relativitzar la seva importància, el fet que fora catalanista, vale? Però la comarca tampoc podia fer el catalanista d'una manera exagerada, no? Diguem-ne. Però podríem dir que és important en allò que podria entendre rotllo cultural o tal, no? Ja vos dic, diguem-ne, la OAC, després podríem dir parlar dels capellans obrers, que en el 73 el bisbe, diguem-ne, fa capellà 1 pròpiament obrer, diguem-ne, no sé exactament això com se diu legalment, no? Pues que este obrer, diguem-ne, se n'anava a l'obra a treballar i després, pues, per la vesprà, a les 7 de la vesprà, pues, feia missa, no? I en aquesta missa, en la homilia d'aquesta missa, pues, podia parlar, diguem-ne, d'un discurs antifranquista o el que siga, val? Diguem-ne, n'hi ha també detencions d'algun capellà obrer relacionat amb la OAC o no en el 76, per exemple, no? Una de les homilies que tenim arxivades, pues, per exemple, fa referència a quan el Xirinacs estava en vaga de fam, no? Que estaria per ahí davant, imagineu, quan estaven de totes aquestes mogudes, no? Pues, aquests capellans en les homilies pues, parlaven d'esta sèrie d'històries, no?
quan detenen a este capellà que vos parla en la Vall d'Uixó, en el calçal del llit pues, tenia la foto dels que van afusellar en el 75, per exemple, no? Del rap i d'ETA. De la OAC i com a importants, diguem-ne, anem més o menys... Passem als carlins. Els carlins és que és tota una història que si no s'explica la millor, no? Els carlistes, diguem-ne... Clar, a partir del 160, diguem-ne, hi ha una separació entre els que podrien dir carlins conservadors i els progres, per dir-ho d'alguna manera. Vale? També se dona el fet de que hi ha la gent jove, diguem-ne, que ja no ha viscut la guerra, perquè clar, els que han viscut la guerra van fer la guerra en el bàndol franquista, evidentment. El requete, els carlistes, diguem-ne, donen suport a l'alçament militar i eren dels pocs que tenien milícies, que tenien armes, si voleu dir-li d'aquesta manera, no? Després de la guerra pues, es controlen un poquet, hi ha certs conflictes en l'estat, diguem-ne, pues, els carlistes que eren tradicionalistes, beatos, tot això. Vale? Pues, per exemple, pues, no es feia gràcia alçar el braç, per exemple, la salutació feixista i aquestes històries. No estic defenent-los, no? Evidentment, perquè van ser un dels principals actors de l'alçament militar. Val? Hi ha un cert conflicte en els 40, però ja a partir dels 60, primera, diguem-ne que l'Estat havia triat a Juan Carlos I com a successor, com a representant de la monarquia, mentre que els carlistes volien un altre Borbó. Els que volien els carlistes, Franco no el tria, que el tria Juan Carlos I. Clar, això se senta molt mal, evidentment, tota la vida reclamant un rei o postulant al seu rei específic, per dir-ho d'alguna manera. Vale? Entre això, diguem-ne, la nova gent, els joves que no havien viscut la guerra, els 60, diguem-ne, pues un poc més progres, diguem-ne, se fan més progres, vale? N'hi ha una escissió. Pues, podrien dir, aquells que acaben en la comunió tradicionalista i que finalment podien acabar en AP o UCD, i és del partit carlí, que són, diguem-ne, pues, els progressistes, no? Diguem-ne, antifranquistes, en cert aspecte. En la comarca, tradicionalment abans de la guerra ja n'hi havia, ja vos dic, i diguem-ne, pues, els fills d'aquells, alguns dels fills d'aquells, pues, se fan progres, vale? I podien dir que n'hi ha nuclis de carlins antifranquistes, sobretot a Castelló, a Vila-real, a Borriana, a Nules i a algun altre poble. Els carlins, diguem-ne, no creen oficialment els grups d'acció carlista, que serien, diguem-ne, els encarregats de fer les accions més fortes, les pintades, encara que mai va estar reconegut pel partit carlista. Vale? Diguem-ne, hi ha un historiador del carlisme de Castelló que diu que el GAC, els grups d'acció carlista, en Euskadi i en Catalunya practiquen la lluita armada, mentre que al País Valencià no. Val? Diguem-ne, pues, lluita armada tindríem una violència pues, un poc més revolucionària, un poc més forteta, diguem-ne, i sobretot a Euskal Herria. Val? Jo ho dic això també, diguem-ne, com a fet diferencial d'això, de què és el País Valencià. Pues, en certa manera el País Valencià és això, no? Diguem-ne, els carlistes d'ací, diguem-ne, del País Valencià no són tan canyeros, no són tan extremistes o no són tan forts com els de Catalunya i sobretot els del País Basc, no? Diguem-ne, o tan catalanistes en algun aspecte, no? Per tant, els del grup d'acció carlista de la Plana el que se dediquen és a fer pintades, a robar fotocopiadores per a poder fer agitació, a fer pamfletades i a poca cosa més. Val? Mentre que els d'Euskal Herria, per exemple, s'ajunten en els d'ETA per anar a fer pintades o alguna història més. No? Hi ha alguna anècdota que conten d'alguns de la ETA de ciutat, que estan ahí bàsicament a la ciutat, que no sabien ni parlar euskera, no? I s'ajunten un dia en els del GAC a fer pintades i, clar, aquells sí que sabien parlar euskera, els carlistes, no? O jugar a pilota o rotllos d'estos. De tal manera, diguem-ne que si coneixem un poc la història d'Euskal Herria, pues el carlisme, diguem-ne, pues, i alguns que havien estat relacionats, o d'Isemont,
Clar, és que això del carlisme també podrien dir, ells mateixos se diuen poble carlista, en els anys 70 el sector poble, el sector progre, perdó. Bueno, pues del poble carlista en els anys 70, en unes circumstàncies tals, vale? Pues alguns, diguem-ne, d'això, pues, ideològicament ja no són ni carlins, si voleu dir-li d'aquesta manera, i pues se suposa que si estan en Euskal Herria, lo que entonces era, d'una manera determinada, d'una manera clara, pues era el moviment ETA, no? Dels carlins, per exemple, diguem-ne, en l'any 69, que se produeixen els judicis de Burgos, que se demanen les penes de mort, vale? Pues van traure un eslògan important que sí que el van fer servir de Franco no, ETA sí, no? D'això vos he portat, dels carlistes de Castelló, vos he portat unes pintades en Castelló en octubre del 69 que diuen Juan Carlos no, libertad regional. També, diguem-ne, pues, podríem dir que serien valencianistes laics o tradicionalisme, vale? La passe per allí. I com a més interessant dels grups d'acció carlina trobem a un de Nules, de la població d'on és un dels vostres companys, que va estar detès en el 69 també, va estar detès en València quan feia una pintada que deia Franco no, ETA sí. I el van detindre i anava acompanyat en una xica de Bilbao. Que la xica de Bilbao pues, probablement seria o carlina o de la ETA o no ho sé. La passe per allà. Vale, també, diguem-ne, que també se van trobar unes pegatines en Vila-real en aquest eslògan, no? Franco no, ETA sí. Imagina que ja sabreu, diguem-ne, a partir del 69 i del judici i el procés de Burgos, diguem-ne, això, diguem-ne, és algo important i que ajuda a que diguem-ne, com si diguérem, a les organitzacions un poquet més a organitzar-se i a donar un poquet més la cara. Vale? Ajuda moltíssim, diguem-ne, el ressò que té el procés de Burgos. Vale? L'Assemblea de Catalunya dona suport també públicament i una sèrie d'històries, no? Doncs els carlistes que ja tenien una certa afinitat, contacte en ETA, vale? Quan, diguem-ne, els més jovens se dediquen a fer pintades d'aquesta manera, ¿vale? Ahí vos he borrat el nom, també perquè veieu el que és el País Valencià. Vos he borrat el nom, no se trata d'això, vos he borrat el nom del que fa les pintades de Franco no, ETA sí, val? Però exactament és un que en el 79 serà alcalde de Nules per UCD, per Unió de Centre Democràtic, no? És el que deia abans, no? Diguem que el carlisme, pues, sí, a partir de després de la mort de Franco, pues, la majoria se fan o de AP o de UCD i diguem-ne allò que entendria del sector progre desapareix pràcticament. Vale, diguem-ne, però clar, això, diguem-ne, si no eres d'una zona a la millor que ho has tingut família o has estudiat un poquet de la qüestió d'això, te sona xino que n'hi hagueren carlistes d'esta manera o que n'hi haguera el moviment carlí o d'altres zones on el carlí no, tradicionalment no havia tingut, vale? Però podrien dir que hem de tindre's en compte a l'hora de parlar de la transició valenciana, no? Per almenys, de la catalana jo entenc que també. Com vos deia també, en Castelló capital pràcticament són els carlins els que creen comissions obreres, val? Fins que ja veuen clar que ja en el 76-77 que el Partit Comunista domina la situació i quan veuen que el Partit Comunista domina la situació se'n van tots de les comissions obreres, ¿vale? Però impulsors o creadors o pioners de comissions obreres són els carlins i el PC. Bueno, d'ahí m'agradaria parlar també, bàsicament, si parlem del PSOE, el PSOE fins al 75 no se crea en la plana, i ahí ningú... En el 74 que ja es comencen a crear els organismes unitaris, no n'hi havia del PSOE, ¿vale? És que hem parlat d'ells i no sabien qui eren, ¿vale? Se creen a partir del 75 i del 76. El que sí que n'hi havia, diguem-ne, és un nucli d'una gent del PSPB. El PSPB, diguem-ne, Partit Socialdemòcrata, diguem-ne, valencianista,
el creen diverses persones i on estava el País Valencià, Ernest Lluch, que en aquella època estava de professor a la Universitat de València, val? I podrien qualificar-lo de valencianista d'esquerres. Val? El PSOE té... El PSPB, perdó, està 2 anys funcionant més o menys autònomament i finalment se fusiona en el PSOE. Val? Un cas relativament paregut al PSC, així, no? Val, així, bueno, també vos he preparat una nota. En Castelló Capital, diguem-ne, el sindicat vertical estava en un costat d'una plaça i el govern civil estava a l'altre costat. De tal manera que també era relativament fàcilment posar-se en contacte. Evidentment, el sindicat vertical informava al govern civil sempre de qualsevol mínima incidència laboral. Era una qüestió d'ordre públic, evidentment, i ara també, clar. I informava al govern civil, no? Pues vos he preparat una nota de sindicat vertical on s'informa de l'acomiadament d'un treballador en el 76 ja, d'un treballador d'una empresa de Vila-real perquè se li van trobar una sèrie de pamflets de propaganda política. ¿Vale? Diguem-ne, en el 76. Este personatge, vos he borrat el nom també, però este personatge havia començat en els Carlins de jovenet a fer pintades, no? I ja en el 76 seria el secretari provincial de la UGT i també estaria en el PSOE. ¿Val? En el sentit de dir també perquè, clar, el PSOE se crea en el 75 i ahí s'apunta gent nova, diguem-ne. Podien haver algun abuelo que sí que en la guerra civil va ser d'UGT o que podia tindre un incident al considerar-se d'esquerres, però bàsicament era un partit nou, jove, ¿vale? També vos ho passe per ahí. I ja només queden 2 d'un cas que m'agradaria parlar relativament, que seria el PCML i el FRAP. En el 66, diguem-ne, se produeix una escissió en el Partit Comunista i se crea el Partit Comunista Marxista-Leninista. El Partit Comunista Marxista-Leninista decideix, diguem-ne, a partir del 69, crear un front. És a dir, Front Revolucionari, Antifeixista i Patriòtic, el FRAP. Des del 69 fins al 74, que el proclamen, estan funcionant com a comitè pro-FRAP. I, si és un front, per tant, diguem-ne, té diverses organitzacions, la de dones, la d'estudiants d'ensenyament mitjà, la d'universitaris, la FUDE, la OSO, Oposició Sindical Obrera, la Unió del Poble Camperol, que ells mateix ho diuen, que a la millor... Què és el que passa quan se fa un front? Que a la millor n'hi ha una persona que és de 3 o 4 organitzacions. De totes formes, diguem-ne, una certa importància el FRAP va tindre al País Valencià i a l'Estat en algunes zones concretes. A nivell de l'exili ho tenien molt ben muntat. Diguem-ne, finals dels 60 i principis dels 70, ja vos dic que no n'hi havia altres organitzacions, n'hi havia molt poquetes, de tal manera que només tenim un poc del Partit Comunista a la comarca, un poc del Carlins, un poc de la OA i FRAP, no n'hi havia pràcticament res més. Ells aconsegueixen també tindre gent a la universitat, de tal manera que en la zona que vos dic, entre Sagunt i la Vall d'Uixó, en el poble d'Almenara, trobem a principis dels 70 al voltant de 20 persones relacionades d'alguna manera o altra en cèl·lules que estaven relacionades en el FRAP. En un poble de 1.000 i pico habitants, 2.000, 20 persones és moltíssim. Després, en l'arxiu tenim, te pots trobar les octavetes, els pamflets que te pots trobar de producció local, aquells que parlaven, estava clar que s'havien fet al poble i parlant de qüestions locals. Te pots trobar del Partit Comunista poquets, perquè venien la majoria d'impremta i de l'exili, i dels que te pots trobar és del FRAP, gran quantitat de pamflets creats a la comarca fins al 75.
diguem-ne, molts, si s'havien batejat políticament en la OAC, després, diguem-ne, per utilitzar aquest símil, prenen la comunió en el FRAP, val? Diguem-ne, i alguns del FRAP després també apareixen en el PT quan se crea ja a partir del 75. De tal manera que podríem dir que hem trobat octavetes d'algun dels organismes que formaven part del FRAP fetes a mà, vale? En la Vall d'Uixó, per exemple, en 70-72. O gran quantitat de propaganda política relacionada en el món de la taronja, dels collidors. Val? Per què? Bàsicament perquè la gent més jove no podia ni entrar a treballar ni als Altos Hornos ni a Segarra perquè estava limitat, ja no deixaven entrar a treballar més, i molts se'n van a treballar al camp. Vale? I la majoria, molts d'estos joves pues, estaven relacionats en el comitè pro-FRAP. I algun estudiant del poble que estudiava en València, i després també, hem de dir-ho, pues, l'activitat dels comissaris polítics, vale, que eren molt actius. De tal manera que en aquella zona que podríem dir el sud de la Plana, segons la Vall d'Uixó, hi ha un nucli important del FRAP. No? Pràcticament tota la gent ho diu que en un principi l'únic que n'hi havia era això. Val a dir que de les organitzacions que proclamen el FRAP, totes aquestes, les sectorials, n'hi havia una específicament valenciana, que se deia Nova Germania. Diguem-ne, així podem trobar joves estudiants o alguns, podrien dir que seria la part més valencianista o catalanista del FRAP. On podem trobar, per exemple, a Josep Guia, dirigent del PESAN 2 o 3 anys després. Vale? El PESAN se crea a València, al País Valencià, en el 74, mentre que, diguem-ne, alguna gent, diguem-ne, més canyera s'havia apuntat al FRAP a Nova Germania, vale? Alguns d'estos ja en el 74 ja s'apuntarien al PESAN. Val? I després, una altra història que m'agradaria dir del FRAP és, com vos he dit, en Almenara, és el principal nucli en la comarca del FRAP. Ja des de l'any 72, pues, molta gent jove d'alguna manera o altra està vinculada al FRAP. Fan moltes accions, diguem-ne, d'agitació i propaganda i alguna acció directa. Com per exemple en el 72 en Faura cremen un almacén. Se'n van per la nit, tiren còctels molotovs i acaben... Estava a les afores i aconsegueixen incendiar-lo pràcticament del tot. Vale? Finalment s'agarren i junt a altres del FRAP que agarren en Sagunt, vale? Són detinguts, són torturats i són jutjats en el Tribunal d'Ordre Públic, que probablement són les condenes més llargues que dona el Tribunal d'Ordre Públic en el País Valencià, ¿vale? Que tampoc va tindre una excessiva faena, comparat a Barcelona o a Euskadi. Després n'hi ha una xica d'Almenara que ja en el 72 per ahí estava en el FRAP, molt joveneta, i en el 75 està a Madrid. En el 75 està a Madrid perquè la detenen junt a altres membres del FRAP després de l'estiu del 75, que el FRAP decidís, diguem-ne, passar a la lluita armada d'una manera clara. Diguem-ne, proclamen el FRAP en el 74 i ara diuen, pues ara, diguem-ne, anem. Ja Franco va morir, això ha d'acabar-se, diguem-ne, el PCML, diguem-ne, pues decidís fer un pas endavant i d'una manera concreta, pues, i s'estiu se carreguen directament 3 o 4 policies, no recorde, directament anant a per ells, vull dir. Fins llavors havien sigut pues, sabotatges, violència d'esta manera, còctels. L'1 de març del 73 se carreguen a un policia, però va ser després de la mani de l'1 de març, diguem-ne, a Navajaes, d'una manera, diguem-ne, no organitzada. No se sap qui és, però en el 75, diguem-ne, ja sí d'una manera clara, no? Van a carregar-se policies directament. Bueno, ahí se produeixen una sèrie de detencions, si detenen a 8 o 9 persones que finalment es demanen la pena de mort i finalment li l'apliquen a 3. Com sabeu, els afusellats
de setembre del 75 són 3 membres del FRAP i 2 d'ETA. Doncs de les 6 o 7 o 8 persones que en un principi s'havien demanat la pena de mort, estaven 2 xiques i una d'elles d'Almenara, val? Que finalment pues, no s'apliquen, es commuten la pena, no? Però se van demanar més de 3 penes de mort, que finalment només queden en 3. L'Estat, evidentment, en aquest cas li hauria sigut difícil pues, afusellar una dona, no? Penso jo. Val, diguem-ne, bueno, ara jo pràcticament, si voleu, només m'acabo. Bueno, d'això vos he preparat, diguem-ne, també una nota informativa de la Guàrdia Civil del 72, on se fa referència d'un repartiment d'otavetes en diversos pobles de la comarca, no? Evidentment, quan parleu a algú de l'oposició antifranquista d'aquella època, diguem-ne, pues, no li feu molt de cas, perquè, de certa manera, clar, una tendència de magnificar un poc les històries, no? Diguem-ne, en broma li podeu preguntar, diguem-ne, si en els arxius de la policia tot això ell està o no, no? Perquè, de certa manera, sempre ens hem de fiar més d'aquella època, dels arxius de la policia, de lo que ens puga dir una revista de l'època o inclús alguna persona de l'època. Vale? Per exemple, la qüestió del FRAP n'hi ha una anècdota molt graciosa de que van fer una... van tirar 2 o 3 contes molotovs per ahí, vale? En 5 minuts, 20 persones per València, una acció d'estes, diguem-ne, ràpida, un salto que diuen, val? I després en Ràdio Tirana i en les revistes del FRAP i en Ràdio Tirana, que era una ràdio que tenien en Albània, que se suposa que Albània es donava diners, vale? Pues allí van dir, en el programa de ràdio van dir que les masses valencianes havien fet una acció ahí en València, no? Quan en realitat pues, eren 20 persones, no? Pues lo que de certa manera també ens passa a tots, no? Que en una mani van 30 persones i els mateixos organitzadors diem que han anat 50, quan les hem comptat. Bé, doncs per això m'ha aparegut, diguem-ne, pues, en l'arxiu de la Govern Civil està plagat, diguem-ne, de pamflets del FRAP comarcals, però plagat, quan no n'hi ha dels altres, pues també m'ha paregut convenient fer-vos una sèrie de fotocopies. Ara, diguem-ne, per així dir-ho, només parlaria d'allò que entendríem el catalanisme, no sé exactament com dir-ho. Diguem-ne, catalanisme, imagina que les pròximes xerrades o tot això, diguem, catalanisme al País Valencià, bàsicament, conforme l'entenem, és a partir del 1962, a partir de Joan Fuster, de quan publica el seu llibre Nosaltres els valencians, diguem-ne, això sí que és un revulsiu, diguem-ne, cultural, nacional, identitari, per tant social, com puc dir-li, que imagina que durant aquests dies que vos queden de les jornades pues, se farà més incidència en aquests fets. Diguem, el catalanisme podríem dir que també a la plana, pues, al voltant de 60, diguem-ne, es deixa notar, sobretot en els nuclis parroquials, alguns nuclis parroquials, diguem-ne, com vos dic, relacionats també amb el bisbe que era catalanista, alguna joventut que està estudiant en València o en Barcelona i ha pres contacte en alguns cercles, diguem-ne, valencianistes catalanistes, val? I finalment, diguem-ne, pues, creen ja en els 70 algun nucli del PSPB catalanista i del PESAN. El PESAN a la comarca se crea en el 74-75, ¿vale? I podríem dir que arreplega un nucli important del catalanisme a la comarca, fins que finalment desapareix en el 79. Alguns de la comarca en la universitat prenen contacte en el Partit Socialista Valencià en els anys 60, que era un partit, diguem-ne, valencianista, que són els primers que fan les pintades de Parlem Valencià o alguna sèrie d'aquestes històries. Bàsicament era un partit, diguem-ne, cultural, universitari, ¿vale? I estos en el 66 pues agarren els 600, dic els 600 perquè res,
les notes policials era un 600 perquè es van pillar i se'n van per ahí a les carreteres, diguem-ne, a fer pintades, val? En Pego, en Alacant es pillen, però en Castelló no. I en Castelló fan una nota a la Guàrdia Civil, vale? I que havien localitzat unes pintades de valencians unint-nos i després un escudo de forma circular con 4 barras verticales, del que se desconoce su significado. Això és 1966, el que m'ha paregut també convenient, a banda d'enriure-nos un poquet de la Guàrdia Civil, pues m'ha paregut un poquet convenient, diguem-ne, si en el 66 la Guàrdia Civil no sabia el que volia dir 4 barres, un escut, és perquè realment no n'hi havia. Perquè si no la Guàrdia Civil haguera sigut sabedor de tot això, no? Si n'haguera hagut un moviment d'una manera clara, valencianista, catalanista, que s'haguera fet notar, per lo menos, la Guàrdia Civil ho sabria. Val? De tota manera, diguem-ne que això ens dona a entendre que vindria a ser ja també finals dels 60 i principi, sobretot principi dels 70, amb tot el que estic parlant, imitant del 70 com ara parlarem. Vale? També m'ha paregut curiós. Vale? Després també parla la Guàrdia Civil de que això potser està relacionat amb el Concili Vaticà II, perquè en el Concili Vaticà II, com sabeu, se va a principis dels 60, diguem-ne, s'obri un poc l'Església, com que se volia defensar, també se fa referència a la llengua vernacla, diguem-ne, doncs a la millor té algun... no ho tenen molt clar, no? També ho has posat que m'ha resultat curiós. Vale? La mateixa Guàrdia Civil fa, diguem-ne, dibuixa l'escut i fa la pintada, no? A l'hora de passar-li igual al govern civil perquè ho tinguem més clar, i fa la pintada a rotulador tal qual més o menys la pintada a la paret, val? Que per cert l'escut queda molt bonico. Vale, a partir d'ahí, diguem-ne, pues serien ja bàsicament la gent. Hem de tenir en compte també que des de Catalunya, des de Barcelona, evidentment, pues, el Front Nacional de Catalunya o els organismes, diguem-ne, catalanistes, el PSAN, fan molta incidència, molta propaganda en el País Valencià. Ja sigui enviant propaganda per correu, vale? O ja sigui els contactes que se fan sobretot a la universitat, de la gent que estudiava a la Universitat de Barcelona o a la Universitat de València. Vale? Ja, diguem-ne, se podria crear un nucli que podríem dir, entre cometes, catalanista, demòcrata, cristià, podria haver ja un nucli catalanista socialdemòcrata, el PSPB, i després, ja pues, a partir del 75, un nucli pues, també socialdemòcrata, si voleu dir-li, o el PSAN. Val? I a banda, diguem-ne, al meu entendre també el podíem incloure, en certa manera, incloure també ahí una part dels joves carlistes. Vale, diguem-ne, políticament no se fa molta història, el bisbe, diguem-ne, ajuda un poc, el bisbe Pont, que era catalanista en els anys 60, pues, dona un cert marge, alguns capellans pues, també donen un cert marge a que se crea alguna revista en valencià, a poder saltar-se la censura gràcies a la mà de l'Església, esta sèrie d'històries, vale? I després el que se fa també, que era molt habitual en l'època, en Vila-real, en el 74, se crea el primer aplec de la Plana. ¿Vale? 2 dies de teatre, música, pues on van la majoria, gran part dels cantautors de l'època, Oviedo Montllor, alguns cantautors aficionats de la comarca, ¿vale? Que seria, pues, també se fa recés de l'església, s'aconsegueixen els permisos gràcies a que també era un nucli que estava relacionat en una congregació de l'església, val? I, pues, diguem-ne, pues, de les primeres vegades on se veuen alguna senyera, on va Manuel Sanchis Guarner a fer algun discurs, algun d'estos, diguem-ne, filòlegs, ¿vale? El Pau Riba, que pareix ser que se va fumar un porro allí, tal i qual, els, diguem-ne, cantautors de l'època, vale? Hem de tenir clar, de totes formes, que era, diguem-ne, ja en l'època s'havia creat, diguem-ne, així al Principat, una sèrie d'artistes en una sèrie de managers d'aquests artistes. Entonces era, desde allí baix, pues tampoc era difícil contactar en estos artistes, perquè total era tocar al manager i dir, sí, pues porta'm Oviedo Montllor per tants diners o el que siga, ¿vale?
que no recordé ara els noms d'estos managers, que pràcticament portaven a la majoria. Després, pues, els 3 o 4 aficionats a la guitarreta que eixien també de la congregació, del Kumbaya i dels rotllos ecumenals i tota aquesta sèrie d'història, pues, també van allí a actuar, no? Sobretot en els primers, ¿vale? En el 74 és més discret, ¿vale? En el 75 coincidís en el dia dels afusellaments, hi ha una espècie de calma tensa allí. En el 76 ja es comencen les pancartes, en el 77 pues, ja les organitzacions polítiques ja apareixen d'una manera més clara, banderes independentistes. En el 78 pues, el mateix, i ja pues, la gent ja es comença a formar porros d'una manera ja més oberta, en fi, tota aquesta sèrie d'històries, i ja acaba en el 79, diguem-ne, ¿vale? Podríem dir que és algun rotllo, diguem-ne, si voleu, cívic o cultural i, evidentment, polític, no? Perquè pràcticament allí sí que anaven pues, pràcticament tota l'oposició antifranquista, ¿vale? En el 76, com que havien hagut una sèrie de pancartes, pues, es posen una multa als organitzadors, ¿val? I que aquestes multes, la majoria d'històries de les multes que se posen en el 76 s'aconsegueixen ajornar i finalment no se paguen. Ja en el 76 les lleven, no? Pues hi ha una nota de la policia de Castelló dient això, de que s'estan arreplegant diners per a pagar aquestes multes, i diu que probablement la taula de forces polítiques i sindicals del País Valencià assumisca aquestes multes. Vol dir, diguem-ne, que de certa manera, pues, l'aplec de la plana, rotllo cultural, però que estava evidentment relacionat en allò que entendríem l'oposició antifranquista d'una manera clara, val? També pues, m'ha paregut també interessant perquè diu, com vos dir la primera línia, diu, se ha tenido conocimiento por este servicio de que entre las personas de ideología regionalista y más o menos separatista s'estaven buscant diners, no? per a pagar aquestes multes. Així, quan al catalanisme, només me caldria dir, diguem-ne, si m'imagino que ho sabreu, des del 76 al 78, impulsat en un primer moment per el Col·legi d'Advocats de Catalunya, de Barcelona, se crea el Congrés de Cultura Catalana, ¿vale? Que era una especie de organizació, clar, entonces també això. Com volguem dir, algo institucional, ¿vale? Que marcara d'una manera clara i catalanista, diguem-ne, lo que tenia que vindre després, diguem-ne, la democràcia tal i qual. De tal manera que se creen a nivell de països catalans, però també a nivell local i comarcal, ¿vale? Sí, pues... està també la marxa per la llibertat que s'intenta fer, un passeig per ahí, diguem-ne, i al voltant del Congrés de Cultura Catalana, pues, conferències, concerts, tota una sèrie d'històries, d'agitació, ¿vale? Sobretot al Principat, evidentment, que és on està el cotarro, però ja en el País Valencià ja se creen consells locals de cultura catalana en molts pobles i se diuen tal qual, se diuen tal qual en aquesta nomenclatura, que a la millor es pot resultar forta, i evidentment això explica, que imagino que ja s'explicarà en les tornades que venen, diguem-ne, el fet de que aquesta gent també se declare d'una manera tan clara catalanista i cultura catalana i llengua catalana i tal i qual, ¿vale? Evidentment això irrita a la dreta d'una manera, a la dreta espanyolista d'una manera clara, i seria una de les circumstàncies que després, ¿vale? Farien que se produïsca el que jo coneixem com a batalla de València. L'anticatalanisme, el blaverisme i tot això. Encara que caldria dir que aquesta qüestió és una qüestió més de València, capital i voltants, més que la Plana, més que la zona de Castelló. Diguem-ne, en certa manera, la dreta en general pues, no és anticatalanista en la Plana, ¿vale? O és directament espanyolista o feixista, però podríem dir la més moderada, que no la podrien qualificar com a
anticatalanista d'una manera clara. ¿Vale? Doncs a la comarca també se creen diversos nuclis de congrés de cultura catalana, que clar, que és el que passa també, que n'hi havia diners. ¿Vale? La burguesia catalana i, de certa manera, pues, també se deixa diners ahí, dona diners ahí, ¿vale? I al País Valencià pleguen diners per a fer tota aquesta sèrie d'històries, pues, per fer recitals, per fer pamflets, per fer festes, aportant de la llengua o el que siga. ¿Vale? I podríem dir que diguem-ne, pues, la universitat per un costat, el Secretaria per l'Ensenyament de l'Idioma, que és el que n'hi havia abans que després se convertís en l'Acció Cultural del País Valencià, el Congrés de Cultura Catalana 76-78, que el controla, diguem-ne, l'Acció Cultural, el PESAN i en alguns aspectes d'això, podríem dir que és el que seria el catalanisme d'esquerres al País Valencià. ¿Vale? Que, diguem-ne, d'origen fusterià, que se coneix normalment. El Congrés de Cultura Catalana és que a vegades, clar, el 78 ja acaba. El 78, diguem-ne, que aquesta intenció institucional que se volia, evidentment ja l'assumissen, diguem-ne, els partits. No? La burgesia ja te pot dir, bueno, no, a partir d'ara ja controlarem nosaltres el cotarro, no volem, diguem-ne, organismes unitaris i generals, no? Controlem més el cotarro, els partits i les organitzacions. Bé, i ja després pues, les eleccions i les institucions municipals i tota una sèrie d'històries, no? Però diguem-ne, el Congrés de Cultura Catalana com a moviment cívic pues, té la seva importància en moments com el 76 al 78, ¿vale? I aconsegueixen un poc salvar pues, la clandestinitat o les possibles represàlies més directes i tot això, diguem-ne, aplega al País Valencià, evidentment. I bé, ja no se m'ocorrir res més, diguem-ne, pues, per resumir, diguem-ne, la plana és ni molt gran ni molt xicoteta, ¿vale? No és ni Hawaii ni el Vietnam, les organitzacions polítiques pues, tarden, diguem-ne, prou en eixir al voltant a l'últim del franquisme, val? I podrien considerar-lo també com un dels principals nuclis, diguem-ne, catalanistes al País Valencià o més independentistes, si voleu ara dir-ho d'alguna manera, ara també, no? De certa manera la província de Castelló és on més vots ha tret normalment. És Ribatasuna o és Ribatasuna Catalunya Lliure o iniciativa internacionalista comparat a València o a Alacant, no? Podríem dir que, diguem-ne, és una zona que en aquest aspecte, diguem-ne, no ha patit molt la repressió anticatalanista ni aquesta sèrie d'històries, no? I ja està, no se m'ha ocorrit res més. Les pegatines, les pamflets, pues, en certa manera també m'ha paregut interessant, diguem-ne, perquè hi ha aquelles octavetes que s'han llançat per ahir gràcies a la labor de la Guàrdia Civil, que va treballar molt, evidentment, perquè ho tenien tot controlat, no? Pintada que podia aparèixer, pues, te pots trobar on està la pintada, en quin carrer, si té un dibuix o no, les dimensions inclús, ¿vale? I evidentment se tapaven immediatament, de tal manera que des de Castelló ens ha permès reconstruir pràcticament gran part de les pintades que se feien, que potser no les va veure ningú, però bueno, les tenim allà arxivades, no? O inclús les octavetes que tiraven, no? Hi ha octavetes de l'arxiu, pues, potser estan xafades per una roda de cotxe o estan brutes, no? Del carrer, pues, estan arxivades allí degudament gràcies al control polític que llavors se tenien, i una de les tasques que hem realitzat a Castelló pues, ha sigut recuperar-les, no? A base de fotocopiar-les, ja vos dic que els arxius públics són d'accés públic, no fa falta ser res més, sinó tindre el carnet i poder entrar i consultar-los. I a la millor en espais concrets o en espais xicotets, en una bona informació personal o política o d'aquella època i després consultar els arxius, pues, te pot fer tindre una idea prou aproximada o traure unes conclusions més o menys acertades de certes èpoques, no? Parlem de Barcelona ja seria voler ara, sense ser historiador, o que te paguen una beca o rotllos d'aquests. Voler estudiar Barcelona o altres històries pues, necessitarien molt de temps, no? Però a la millor espais concrets pues, no costa res anar-se'n a un arxiu oficial i
i si te fan un poquet i els treballadors te fan no te exigir que te deixen bones perquè són d'accés públic, no? Llavors, tot el que vos acaben d'entregar, diguem-ne, està dels arxius públics. Val? De la manera, pues, és un complement importantíssim a la propaganda directament antifranquista de les organitzacions o a l'hora de parlar a la gent d'aquella època, perquè parles de la gent d'aquella època o se'n recorden del que se'n recorden o del que no se volen a recordar o només van fer una acció, després ja no van fer res més. Els rotllos clandestins tampoc se coneixien entre la mateixa gent de diverses cèl·lules d'un mateix partit, a la millor, en un poble, val? Però tant ajuda, diguem-ne, a tindre una visió un poquet molt més acertada, més àmplia i més d'això. Simplement i ja està. Pues, si voleu, pregunteu algo. Jo m'imagino que des de Barcelona, pues, clar, costa conèixer les comarques o la Plana o que en Barcelona també estaven les mogudes, en concret, pues, no s'entenen altres tipus de mogudes que poden haver per ahí, no? No sé si posa a servir de algo o d'això. Algú vol fer alguna pregunta? Si més tard, diguem-ne, pues, això, una comarca menudeta, no molt gran, bona per viure. Se suposa que, diguem-ne, pues, si voleu també un poc conservadora, perquè, clar, la qüestió està de la propietat agrària, no? Molta gent que se considera propietària i per tant a partir d'ahí ja pues, té una actitud més conservadora, si voleu, o més insolidària. Vale? I després ja pues, un poquet d'eclosió industrial a partir dels 60, pues, un poquet de construcció, indústria, ceràmica i poca cosa més. Entonces, com a moviment obrer pues, podríem dir això. Vale? Pues ni molt canyero tampoc, ni molt conservador, i com a qüestió nacional pues, una zona, diguem-ne, on té la seva importància allò que entendríem el catalanisme. Això vos ho podeu quedar, o això per així, o... Sí. Bé, doncs, si ningú vol dir res més, ho podem donar per acabat. Si vos ha servit d'algo, sí. Pues... Moltes gràcies per la teva xerrada. No m'ha costat res. No? Moltes gràcies a la gent que ha vingut. I recordar que demà passem un vídeo que envies a les 7 que es diu Sí, Joan Fuster.